La CIVA és l'aposta política de l'Ajuntament per tenir una política d'igualtat i feminista forta, digna, i és un centre de recursos feminista i de recursos per a dones. Aleshores, aquí agrupa diversos serveis que tenen a veure amb això, no? Hi hauria el que és el CIRT, no? L'atenció a violències i a situacions de desigualtat de gènere. Hi hauria tot el servei més propi com d'igualtat, no? De desplegament de polítiques d'igualtat, que aniria des de poder fer sensibilització, poder fer prevenció, i després tindríem dins d'això tota una part que podem entendre com d'economia feminista, diem nosaltres, que seria tot el que és acompanyar la capacitació i l'empoderament de les dones, no? Llavors, és un acompanyament com integral. Hi hauria violències, hi hauria igualtat, hi hauria lo econòmic, i després hi ha el que en diem la menú de CIVA, que és tot un acompanyament com a la petita infància, a les famílies. La desinformació i els bulos són generadors sobretot d'ambient de por social, no? I de possibilitat d'involució, no? I els drets de les dones sempre estan com en primer terme en possibilitat de retrocés, i per tant poder subjectar la política pública sobre dades fiables creiem que és l'essencial. Aleshores, des de l'inici hi ha la idea de tirar aquesta línia, i s'ha vingut fent 6 edicions d'aquest Datafeminism, que han sigut 6 jornades on s'han enfocat com temes concrets per poder portar ponents a que ens il·lustrin, ens transvasin coneixement, i a partir d'aquí que sigui un espai on poder reflexionar sobre com fer millor la política pública perquè estigui assentada en evidències, i com seguritzar els drets de les dones. Aleshores, és una línia que per nosaltres és important. La jornada, i més enllà d'això, la idea és també anar construint un espai com de dades, que estamos en ello, no? Això, poder ser un emissor d'aquells que dius necessito dades fiables, no? On vaig a buscar? Doncs a la CIVA també.